dic Carles San Martín i en nom de la Creu Roja, que juntament amb la coordinadora d'ONGs i la CODIAR, la Comissió Diocesana d'Acollida de Refugiats, hem convocat aquesta trobada, donar-vos en nom de tots la benvinguda. Segona cosa, agrair al Col·legi Episcopal que ens hagi acollit en el seu espai. Dir-vos també l'objectiu d'aquesta taula rodona, que és oferir diverses mirades que ens ajudin a situar-nos millor davant la realitat, les causes i conseqüències que provoquen els desplaçaments forçats a tants milions de persones, que no és una situació d'ara, sinó que dura fa molts anys i que són ja 60 milions de persones. Sense més, us passo a presentar els ponents. Primer que tot, a la meva esquerra tenim a la Gemma Casal, que és antropòloga cultural i especialista en temes del Pròxim Orient. A continuació, després escoltarem a la Sònia Martínez, que és advocadessa i que treballa des de fa temps al programa d'atenció al fet migratori a Càritas Diocesana de Lleida. Per tant, acumulem una llarga experiència. Després tindrem a continuació l'Iñaki Feliu, que és infermer i que és voluntari internacional de la Creu Roja i que ha estat enviat durant un temps en missió a Grècia, en l'acollida directa als refugiats que arribaven allà. A la seva esquerra tenim a l'Abubakar Diomande, que ha viscut, que és de Costa d'Ivori i que ha viscut ell el procés de petició d'asil a l'estat espanyol, que ens compartirà també la seva experiència. I finalment tenim el Jordi Vidal, que és treballador social i treballa a Creu Roja, concretament també en l'acollida. Jo us vull ensenyar una mica el mapa de Síria, perquè de vegades ens costa una mica situar, no geogràficament, sinó geopolíticament, on està situat tot aquest conflicte. Síria és un país molt petit, a nivell d'extensió és un país molt gran, perquè té molt desert, que apareix de la descolonització l'any 1948, per tant hem de pensar que és un país molt, molt jove, tot just de l'any 48, però que evidentment a nivell històric és un país que té una llarga tradició i que té uns vincles molt directes amb el Líban, amb Jordània, amb Palestina i amb Iraq, del qual formaven un sol país que era la Gran Síria. Nosaltres hem viscut molt lluny de tots aquests conflictes del que ara s'anomena, o des de fa anys s'anomena el Pròxim Orient. Pròxim Orient és un terme colonial, en realitat sempre n'havíem dit l'Àsia Menor, és l'Àsia, no és el Pròxim Orient, per ells no és Orient, i en aquest territori que actualment està en guerra i que des del 2011 s'ha començat a parlar d'una guerra civil, doncs jo us explicaré 4 cosetes perquè com a mínim puguem tindre una idea de que això no és una guerra civil, no ha estat mai una guerra civil, sinó que és una continuació de la guerra d'Iraq de l'any 2003 i de quins són els problemes interns i externs que té aquest país. Per una banda, Síria tenia l'any 2011, a inicis del conflicte, uns 19 milions d'habitants, en un territori molt gran, on hi ha una bona part de desert i on la majoria de la gent se situa molt propera als diferents rius, al Barada i a l'Eufrates, i evidentment amb una economia que fins feia pocs anys s'havia basat en l'extracció de petroli, però que els pous de petroli s'estaven assecant. És un país que havia format part satèl·lit de l'àrea de la Unió Soviètica i que a més sempre havia tingut bones relacions, i encara en té, amb l'Iran. I ara em direu, i per què aquesta relació? Doncs perquè hi ha un enfrontament molt directe amb altres grans imperis, Iran per una banda i per l'altra Turquia, que vol formar part, Turquia vol ser aquest peu occidental enmig està a cavall entre Europa i Àsia i per tant marca aquesta frontera amb el que havia estat l'antiga Unió Soviètica. I en tot aquest joc polític dels grans països i de les grans extensions hi ha una certa perversió en poder explicar com pot ser que un país com Síria hagi arribat a un conflicte tan greu com l'actual. Doncs ja que volem parlar, o que hem de parlar avui de refugiats, jo us parlaré de refugiats, però s'inicia bona part del conflicte que no són pas els sirians, sinó els refugiats que rep Síria, el país. Penseu que l'any 1948, al final de la Segona Guerra Mundial, després de la Segona Guerra Mundial, es crea el país i també es crea Israel. Doncs
gairebé 2 milions de palestins creuen la frontera i arriben a Síria, al nou país. Aquí s'hi van quedar uns 400.000 palestins. Us parlo només d'una petita part. Aquests 400.000 palestins entraran a formar part d'aquest joc de la nova configuració d'aquest nou estat que serà Síria. Al llarg dels anys hi ha hagut 2 intifades, sabeu que són els aixecaments que hi ha a Palestina, de la guerra que té per l'ocupació d'Israel, i han anat arribant diferents migrants, diferents refugiats que Síria ha anat acollint. Síria va tenir als anys 70-60 un creixement econòmic important, havia fet una revolució socialista, havia laïcitzat l'estat, per tant no és un estat vinculat a cap confessió religiosa, i més o menys el creixement econòmic l'havia funcionat, i acompanyat al creixement econòmic hi va haver un gran creixement demogràfic. Es va potenciar que creixés la població, que aquesta població ocupés zones de desert o zones perquè el territori era molt gran, però el que va passar és que arriba la crisi, comencen a assecar-se els pous de petroli, hi ha molts joves, moltíssims joves que no poden ocupar-se, tenen una alta taxa de natalitat, les dones tampoc no poden ocupar llocs de treball que fins a aquell moment havien començat a incorporar-se i per tant es genera una crisi social. Dins d'aquesta crisi social va acompanyada també d'un joc de poders, que segurament a molts us interessa el tema qui són les confessions religioses, quin paper juguen, però si voleu en podem parlar més tard. En tot aquest creixement poblacional i aquesta crisi econòmica, el que passa és que arriba l'any 2003 i es declara la guerra d'Iraq. La declaració de la guerra d'Iraq és una declaració amb totes les intencions de canviar l'ordre geopolític que s'està donant a l'Àsia Menor, que s'està donant al Pròxim Orient. La guerra d'Iraq va suposar per Síria haver-se de posicionar, i ho van fer. Primer perquè Iraq havia format part del territori sirià. Són famílies que comparteixen un mateix territori, en molts casos, en la zona que hi ha frontera amb el desert, són comunitats ètniques, nacionals, religioses, etc., que tenen una cultura en comú, i a més, les dues tenen uns enemics comuns, tenen Estats Units per una banda, Israel per l'altra. I a més, penseu que hi ha com una mena de necessitat de no posicionar-se directament dins la guerra, perquè no interessa que el país entri en guerra, però sí de donar suport als refugiats polítics. Per aquesta frontera, per la frontera del desert, des de l'any 2003 fins al 2008 van arribar a entrar a Síria, en un país de 19 milions d'habitants, van entrar uns 4 milions d'iraquians. Us podeu arribar a imaginar què suposa per una població en crisi, empobrida i amb diferents conflictes, que arribin 4 milions d'iraquians que necessiten assistència sanitària, necessiten escolarització pels infants, necessiten allotjament. Síria no és un país signant del Conveni de Ginebra, per tant no té per què acollir refugiats, però en aquest cas el que farà és fer una mena de visats especials, en àrab els van anomenar visat de bon veïnatge, visat per als germans iraquians, etc., però que sí que fa una mena de visat especial per a que entrin tots aquests iraquians. D'aquests 4 milions que entraran en un primer moment, al final es quedaran a Síria 1,5 milions. Què passarà? Doncs que aquest 1,5 milions no poden treballar en territori sirià, tampoc hi ha feina, per tant no poden entrar, i legalment no poden entrar al mercat legal, per tant entren a treballar en el mercat negre, per dir-ho així, generant més conflictes econòmics i més conflictes socials. A banda, necessiten allotjament. Síria no crearà camps de refugiats, sinó que farà és incorporar-los en les grans ciutats, sobretot, i en la zona propera a la frontera d'Iraq, i per tant el que es donarà és que el preu de l'habitatge arribi a pujar un 300%. O sigui, imagineu-vos el que pot arribar a suposar per una població molt jove que necessita independitzar-se, que necessita trobar feina, haver de competir, a més, amb uns elevats preus de l'habitatge, l'energia, el recurs, l'electricitat, el gas, etc., arriben a pujar entre un 25 i un 30%, i l'alimentació s'encarirà també ben bé un 30%. Clar, és com una macrocrisi econòmica que a més ha de donar resposta a tota aquesta gent. Síria el que farà en un primer moment, en l'arribada dels iraquians, pensar que això tindrà un retorn
molt proper, la guerra s'allarga, els iraquians no retornen i per tant el que comencen a fer és inversió pública per que se'ls concedeix aquest visat especial en els que poden arribar, que poden accedir a l'educació i a la sanitat pública en igualtat de condicions que els sirians, que no vol dir que sigui magnífica la que tenen els sirians, però sí que és cert que tenien unes bones infraestructures molt millors que les que podien tenir a Jordània o l'accés o les que podien tenir en altres països. Per tant, el que passarà és que construiran més escoles, contractaran més professorat, construiran algun altre hospital, centres d'atenció primària, contractaran metges, però quan la crisi econòmica es fa més palesa es comencen a generar conflictes i la gent comença a demanar al govern que expulsi els iraquians. Els iraquians no poden marxar perquè no tenen on anar i perquè cap al nord ningú els hi obre la frontera, al nord i a Turquia, i més al nord és el camí cap a Europa. Per tant, es comencen a veure col·lapsats els serveis públics i també les demandes de la societat. Quan el 2011 a nosaltres ens arriba que hi ha hagut una primavera, hi ha les primaveres àrabs, i ens diuen a Síria hi ha hagut una primavera àrab. Doncs no ben bé. La primera primavera en el món àrab que es coneix és la de Síria, és la de Damasc, i és l'any 2000. Feia 11 anys que havien fet el que van anomenar primavera de Damasc. En aquesta demanaven més obertura democràtica, hi va haver tota una sèrie d'associacions que es van organitzar, i això es va acabar en 2 anys. Al cap de 2 anys se'ls va negar, en principi s'havien legalitzat organitzacions no governamentals, s'havien organitzat alguna mena de pseudopartits, no ben bé partits, però se'ls va denegar. La gent que estava molt enfadada amb el règim augmenta la crisi i a més penseu que per la frontera d'Iraq, que està en guerra i que per tant ells han de protegir, entren refugiats i entren tots els exmilitars de Saddam Hussein un cop han perdut el poder. La qüestió és que en tot aquest moviment de persones es mou absolutament de tot, però que hi ha, jo crec que un punt molt important, que és la desídia més absoluta d'Occident i dels Estats Units de no voler entendre quina és la població que hi ha, quins són els moviments de població i quins són els conflictes interns d'aquests propis països. I per tant el que fan és treure un gran exèrcit enorme i una gran estructura econòmica a l'Iraq, l'aparten del poder i posen una minoria al poder, i tot aquest gran exèrcit, que fins a aquell moment havia estat un exèrcit suposadament de l'esquerra iraquiana, doncs acaba organitzant-se i aliant-se amb els sectors més extremistes, en aquest cas de l'islam, i acaben creant el Daesh. El Daesh sabeu que és el califat, que és aquesta idea de voler recuperar un estat, i el que fan és passar a la frontera de Síria i aprofitar els moviments que hi ha a Síria per ocupar tot aquest territori. Jo no em vull allargar massa, jo sé que ho he fet molt sintètic, i que segurament després podem parlar de tot el tema de quin paper han jugat les diferents confessions religioses i més o menys com s'ha mogut, però només donar-vos algunes dades sobre els immigrants, els refugiats, que us en parlarà molt millor l'Iñaki, probablement de la gent que arriben a les costes, però dir que la gent que surt de Síria no són sirians únicament, són sirians que generalment són les classes mitjanes i més altes que poden permetre's el luxe entre cometes, enteneu-me, de pagar aquesta sortida. La majoria de la població que no té recursos no pot marxar, s'ha quedat atrapada, hi ha gairebé, crec que en aquests moments es calculava 1 milió de persones que es van desplaçant segons ja es va movent la guerra. La guerra té 4 fronts, no un front de guerra, 4. Hi ha 4 macroexèrcits, uns més organitzats que els altres dins del propi territori, i a més ara té, sabeu, tots els bombardejos exteriors. I us deixo una reflexió perquè tinguem una idea dels atemptats de París, que jo crec que a tots ens van remoure la consciència, que probablement necessita d'un debat molt profund, però dir-vos que des del divendres, crec que va ser un divendres, els atemptats de París, el dilluns quan van obrir les borses, les empreses armamentístiques van pujar el seu valor en borsa, no el que venien, sinó l'especulació sobre el que podien arribar a vendre, van guanyar 13.000 milions de dòlars.
van pujar un 7%. Per tant, hi ha una guerra, que és una guerra volguda per unes grans empreses, per uns grans estats, que a més els és un negoci rodó. Jo us deixo més o menys aquesta reflexió. Per una altra banda, entendré també una mica quines són les polítiques quan us dic la gran desídia d'Occident. Doncs penseu que aquesta setmana passada s'ha aprovat a la Unió Europea, on hi ha els representants de tots nosaltres, no? S'ha votat a favor de donar 3.000 milions d'euros a Turquia, que és un país que està en conflicte, que és un país que és molt proper al Daesh, per dir-li que contingui tots els refugiats. Aquests refugiats, que ja us dic, són sirians, són iraquians de la guerra del 2003, són palestins, que són refugiats a dins de Síria, són eritreus, que també havien fet aquest camí, són afganesos, etc. Bé, jo ho deixo aquí, si després voleu, doncs... Gràcies, Gemma. Ara a la Sònia Martínez, que li hem demanat de dir, escolta, quan una persona arriba a l'estat espanyol, sigui emigrada, sigui refugiada, què passa jurídicament? Felicitar en primer lugar a los organizadores de la mesa redonda, porque me parece que es un momento importante para poder reflexionar sobre el tema y dar a conocer el máximo de información posible para que todo el mundo pueda hacer sus valoraciones ya con más precisión. Mi participación aquí se concreta en lo que son los aspectos. Bueno, el título es un poco presuntuoso porque no voy a hablar sobre el tratamiento legal de todas las migraciones forzadas, pero sí que me parecía un título acertado, puesto que las migraciones forzadas las entendemos como aquellas personas que tienen ningún otro remedio más que salir de su territorio, del país de origen, por diversas causas, entre ellas evidentemente los conflictos, la guerra o las persecuciones, como ahora veremos. Concretamente me gustaría centrarlo en aquella parte, aquella normativa a la que se enfrentan todas estas personas que son extranjeros, no ciudadanos de la Unión Europea, que quede claro. Y lo primero que se pueden encontrar cuando llegan a territorio español es con una normativa interna. Lo primero que se van a encontrar es con una normativa, la que todos conocemos, normativa de extranjería. Es una ley orgánica sobre derechos y libertades de los extranjeros en España y su integración social. El título de la ley es muy amable, pero en realidad el contenido de la misma no es más ni menos que un control del flujo migratorio. Es decir, una serie de obstáculos y requisitos y condiciones que se han de cumplir para que estas personas puedan permanecer en territorio español. Hay que contar con que España tampoco tiene una legislación de extranjería muy amplia en el tiempo. La primera ley orgánica de extranjería surgió en el año 1985, sobre todo como consecuencia de su incorporación a lo que en aquellos momentos era la Comunidad Europea. Y por lo tanto, para cumplir con una serie de mandatos y exigencias que le imponían desde allí el resto de Estados miembros. Por otro lado, tenemos una normativa, al margen de la normativa de extranjería, que es la normativa que llamamos de asilo y refugio. También es una ley, las dos son del mismo año, la última reforma es del 2009, tanto para una como para la otra, pero si la ley de extranjería dificulta de alguna forma y establece demasiados requisitos para que una persona pueda, como dicen los políticos, entrar de forma legal y ordenada, que hoy por hoy es prácticamente imposible, la normativa de asilo, además, lo que refleja es esa falta de sensibilidad por parte del gobierno español, puesto que ni siquiera todavía a fecha de hoy, después de 6 años, tenemos un reglamento que la desarrolle, ¿de acuerdo? Pero no solo tenemos una legislación interna, sino que España, como digo, tiene una legislación que viene obligada por tratados internacionales. Lo que es ya la legislación que se aplica a las personas que conocemos nosotros como refugiados, pues tiene su base en la Declaración Universal de Derechos Humanos, la Convención sobre el Estatuto de Refugiados, que es del año 51 y bueno, surge como consecuencia de un contexto y en un territorio concreto en el planeta, por una situación evidente después de la Segunda Guerra Mundial. Luego llega el protocolo sobre el Estatuto de Refugiados ya en 1967, el cual ya modifica y amplía lo que es la condición de refugiado tal y como estaba establecida en la Convención de Ginebra. Pero no solo eso, sino que fijaros la cantidad de normativa que se emana de la Unión Europea. No voy a hablar de ninguna de ellas, simplemente era para que el choque visual fuera evidente, la cantidad de directivas que hablan sobre el asilo, sobre el derecho a asilo, y establece unos mínimos que deben cumplir los Estados miembros de cara a los procedimientos, la acogida de estos refugiados.
La última directiva que tenemos es del año 2013. No solo tenemos directivas, sino que también tenemos reglamentos. Todas estas normativas emanan de la Unión Europea y son de obligado cumplimiento, lo que son por lo menos los reglamentos para los Estados miembros. Estos reglamentos, si alguno lo ha oído en la televisión, en las noticias, Dublín, en los convenios de Dublín y demás, lo único que hacen es establecer criterios, como si dijéramos, de reparto de los refugiados. Es decir, una persona que viene, por ejemplo, de Siria, pues tendrá sí o sí que solicitar el asilo en el país donde aterriza por primera vez o donde ha obtenido el visado y ha llegado. Tenemos también un reglamento de la Unión Europea que establece un mecanismo a efectos de seguridad para conocer la identidad de todas aquellas personas que solicitan asilo, y es lo que se llama Eurodac, de tal forma que se recogen las huellas digitales para tener identificados a todos los solicitantes de asilo, a efectos de comprobar situaciones de seguridad, comprobar si es la primera vez que solicitan asilo y si se han de aplicar o no criterios de exclusión para estas personas. ¿Qué ocurre? Que en estos momentos tenemos, en el 2005 surgen, no hace mucho, 2 decisiones del Consejo por las cuales se suspenden estos criterios de competencia a efectos de solicitantes de asilo y se hacen las cuotas de reparto, son los que tenéis aquí. Vamos ya un poquito, que era la idea también, explicar 4 conceptos, porque oímos a veces muchos términos y no sabemos exactamente de lo que estamos hablando. El derecho de asilo. El derecho de asilo no es ni más ni menos que el derecho de toda persona a buscar protección fuera del país de origen o del país en el cual reside habitualmente, cuando tiene fundados temores de ser perseguido por diversas razones, por motivos de raza. En estos momentos la palabra raza como tal ha sido suprimida y estamos hablando de etnia, religión, nacionalidad, opinión política, pertenencia a un determinado grupo social. Y además, aunque la Convención de Ginebra no lo recoge, ya por sí se incluyen también situaciones en las cuales hay persecución por razón de género, por orientación sexual, por identidad. Y en definitiva, lo que estamos hablando de que el derecho de asilo no es ni más ni menos que un derecho humano internacional reconocido por la Declaración Universal de Derechos Humanos. Luego tendríamos lo que se denomina el estatuto de refugiado o el refugiado. El estatuto de refugiado, es decir, la persona que adquiere este beneficio de este estatuto, no es ni más ni menos que la protección que un Estado reconoce a aquellas personas que pueden acreditar la existencia de este temor fundado a ser y justificado a ser perseguido por razones de etnia, de orientación sexual, religión, etc. ¿Qué más conceptos tenemos? El demandante de asilo. Tenemos lo que es el estatuto de refugiado y cómo se adquiere. Pues bien, el demandante de asilo, que también lo oímos constantemente en la tele, los solicitantes de asilo, los demandantes de asilo. El demandante de asilo lo que implica es haber solicitado, es decir, ha de haber un acto de voluntad por parte de esa persona, haber solicitado este reconocimiento de la condición de refugiado. Es decir, refugiado es el concepto. Yo puedo ser refugiado porque realmente he salido de mi país, porque hay una persecución por mi opinión política, pero mientras yo no hago la demanda de solicitar asilo para conseguir este estatuto, a mí no me reconocen como tal todos los derechos que luego veremos, ¿de acuerdo? Entonces, cuando se habla de refugiados sirios, se habla de potenciales refugiados sirios, pero hasta que el Estado que otorga la protección no se lo reconoce, no tienen la condición de refugiados. La protección subsidiaria, también oiremos esta palabra. ¿Por qué? Porque las últimas noticias que tenemos es que todas estas personas que han entrado dentro de estas cuotas de reparto de la Unión Europea van a venir, por lo menos España, creo que así lo va a entender, no con una protección del Estatuto de Refugiados, sino que con una protección subsidiaria, que significa, es lo mismo que es la protección que se concede a las personas que solicitan asilo, pero a todas aquellas que no cumplen con los requisitos que establece la Convención de Ginebra, es decir, que no pueden acreditar, por las razones que sea, que han sido perseguidos o que tienen fundados temores de ser perseguidos por razones de etnia, religión, nacionalidad, etc. Pero que en cambio sí que pueden justificar que la vuelta al país de origen, si los retornan, puede implicar daños graves, como pueden ser torturas, o incluso la pena de muerte, hayan sido condenados y pueda ejecutarse materialmente esa condena.
Luego tendríamos, por último, la protección internacional. Hoy en día se habla más de protección internacional que lo que es el derecho de asilo en sí, porque la protección internacional abarcaría tanto lo que es el estatuto o los beneficios del estatuto de refugiado como lo que es esta protección subsidiaria. ¿De acuerdo? La persona que hace ese acto y para pedir el asilo, a partir de allí se abre un procedimiento en el cual se le garantizan estos derechos que tenéis aquí. Entre ellos, pues la suspensión, que eso es importante, suspensión de cualquier proceso de devolución, expulsión o extradición que haya contra esa persona. Y el estatuto de refugiado, es decir, una vez he conseguido que España, en este caso, me reconozca esta protección y me la otorgue y me reconozca como refugiado, tendríamos estos otros derechos, entre ellos el derecho a no ser devuelto al país de origen, a poder trabajar, a poder permanecer en territorio español con la residencia, dispondrán de un título de viaje por si quieren trasladarse a viajar a otros países, teniendo en cuenta que luego han de volver, como máximo pueden estar fuera tres meses, a reagrupar a sus familiares y también un beneficio aquí de cara a la obtención de la nacionalidad española. Y es que todos los seres humanos nacen libres e iguales en dignidad y derechos y dotados como están de razón y consciencia, deben comportarse fraternalmente los unos con los otros. Donem la paraula ara a l'Iñaki, infermer, com dèiem, que ha estat un temps a Grècia. Llavors, el que li hem demanat és que ens explique el que ha vist, el que s'ha trobat, la seva perspectiva des d'allí. Gràcies, endavant. Primer de tot, agrair a l'organització, no? que m'hagi convidat per explicar el meu testimoni i a vosaltres per haver vingut, evidentment. I res, primer el que us volia comentar és el per què jo vaig a Grècia, diguéssim, jo com a representant de Creu Roja en aquest cas, doncs perquè el sistema de Creu Roja que té davant d'actuació amb emergències, que habitualment estem més acostumats a que hi hagi un terratrèmol a Pakistan o coses d'aquestes, en aquest cas és un moviment migratori i és diferent, doncs la Creu Roja el que fa és, en primer moment, la Creu Roja hel·lènica, la Creu Roja de Grècia, és la que porta actuant ja des del juny allí. Llavors arriba un moment en què la Creu Roja d'allí diu jo no, amb els meus mitjans i les meves capacitats jo no puc arribar a fer tot el que necessito, llavors demano ajuda a la resta, a la federació, no? A la resta de companys de Creu Roja, diu a la resta del món i diu escolta, necessito ajuda. I llavors arrel d'aquí és quan des de Suïssa que ens coordinen, diguéssim, ens demanen, no? Demanen un equip, demanen equips diferents. En aquest cas jo vaig anar amb un equip, una unitat bàsica de cuidats de salut, com un CAP, un centre d'assistència primària aproximadament, d'acord? Llavors, bueno, una vegada ens activen, anem cap allí i llavors nosaltres ens despleguem a la illa de Samos, que és una illa que està a 1,5 quilòmetres de la costa turca. I evidentment us podeu imaginar que per aquesta proximitat és per lo que escolleixen molta gent sortir o sigui, arribar a Grècia, a la Unió Europea, doncs per aquell punt. El nostre punt doncs, és només 1,5 quilòmetres, però penseu que la travessia habitualment per arribar fins a la costa turca, que està més propera, els que són més afortunats i tenen diners, com comentava la companya, perquè els que estan sortint els primers són els que tenen diners, perquè és un viatge que és costós, doncs arriben en una mitja de 5-6 dies, doncs això els que van superràpid, els que tenen diners, els que van, hi ha gent que després se pot estar inclús un mes treballant dintre de Turquia per aconseguir diners per a creuar amb el vaixell, amb el barquito que creuen. Viatgen habitualment en famílies nombroses, que poden anar amb els avis. Llavors, una vegada arriben a Grècia, la veritat és que moltes vegades no saben on arriben. Penseu que la illa on estava treballant jo és una illa que podria ser tan gran com Formentera o una illa així, que estaven arribant 1.500 persones, 1.500 refugiats, immigrants al dia, i la illa té 15.000 habitants. Quan arribaven s'havien de fer un registre amb la policia, que els donaven un paper, que amb això els permetia comprar un tíquet, perquè s'han de pagar el ferri després fins a la península, no? Llavors, aquest procés podria durar com a mínim 24 hores i habitualment amb 48 hores se resolia. Això per la gent que acreditava un passaport siri. Pels que no venia un passaport siri, llavors els ficaven en un centre amb un CETI, en un centre d'immigrants, sí? Que fixeu-vos com està la situació allí, que
al centre, quan jo vaig arribar, era un centre normal i corrent, amb les restriccions d'un país amb crisis, etc. Però després el que van fer és van obrir les portes i van dir, mireu, nosaltres no tenim diners per mantenir el centre, per donar-los menjar, etc. Nosaltres obrim les portes, qui vulgui vindre a dormir, doncs aquí teniu el centre. La illa estava en aquest sentit desbordada i per això intentaven alleugerir molt el tràmit de que la gent pogués marxar i només passa 24-48 hores. I la gent que arribava allí, doncs, sobretot, el que ens demandava a nosaltres com a centre de primària, que nosaltres, doncs això, us heu d'imaginar que nosaltres muntem un centre de primària. Sobretot venen molts nens molt petits, o sigui, les fotos que es veuen, evidentment el que surt a la premsa és la part més dantesca que hi ha, la cosa més amable no surt, per sort hi ha bastanta més cosa amable que no dantesca. Llavors, els nens que ens venen, els pares, molts d'ells joves, espantats perquè el seu nen ha caigut a l'aigua, per exemple, i l'han pogut agafar i en principi el nen no s'ha ofegat ni res, però és un nen que un nen pot ser de 6 mesos, que evidentment ja comença a fer fred a l'octubre, ara no em vull imaginar el fred que deu fer allí, doncs que arribaven freds, mullats, etc. Llavors, molt del que fèiem era un xequeig de salut, vull dir, com pots portar el nostre nen que podem tindre aquí als 6 mesos, que li toquen a veure a l'infermera. És la primera vegada que Creu Roja s'enfrenta a una emergència en què hem de donar tractaments crònics. Claro, penseu que nosaltres habitualment estem acostumats a anar amb un terratrèmol, els que s'ha caigut, el que sigui, i el que necessiten és, en aquell cas, analgèsia, el que sigui, o antibiòtics, o sigui, coses per tractar el que ha passat en aquell moment. Però en aquest cas penseu que ens venia molta gent, com comentava Síria, un país amb un nivell econòmic, amb un cert nivell econòmic. Llavors ens venia gent amb informes mèdics, amb un perfecte anglès. Això era la nostra tasca del dia a dia, atendre aquestes necessitats bàsiques de salut que tenia la gent. Llavors la gent... Jo res, us volia fer 5 cèntims d'una mica què és el que fem des de l'oficina de la Creu Roja a Lleida, a nivell tant local de la ciutat com a nivell de la província. Llavors dir-vos que nosaltres a nivell de treball amb persones o possibles sol·licitants d'asil, així com possiblement després refugiats, fa anys que hi treballem amb diferents tipus de col·lectius i diferents tipus de nacionalitats. El que treballem o la nostra acció s'engloba en diferents àrees. Una primera seria l'àrea de valorar el cas en el qual hi estem treballant en aquest moment i posteriorment fer les entrevistes per valorar la sol·licitud d'asil i la posterior tramitació. Amb això contem amb la col·laboració del Col·legi d'Advocats, que amb el torn d'ofici ens donen un cop de mà facilitant els advocats corresponents i intèrprets en el cas que fos necessari des de la subdelegació. Fem aquest acompanyament, fem l'acompanyament i fem una mica el procés que la Sònia us ha explicat en la policia, fer tot el tràmit més de tipus legal. A banda, fem tot un tema d'acompanyament en el procés a nivell també de cobrir necessitats bàsiques. Estem parlant de cobrir necessitats bàsiques o bé dins del lloc on estan vivint, en el cas amb la ciutat de Lleida o qualsevol part del territori de la província, o bé derivació cap als centres, cap als CAR, que són els centres d'atenció als refugiats que els quals disposa tant la Unitat de Treball Social del Ministeri com Creu Roja Espanyola, o bé la derivació cap a altres centres a disponibilitat. Aquí es fa tot un tema social, formatiu i d'inserció sociolaboral. Després tenim també tot el tema de la coordinació amb les diferents Creu Roges, perquè sí que és veritat que nosaltres tramitem sol·licituds d'asil, però també rebem sol·licitants d'asil que han fet la tramitació o la sol·licitud d'asil a una altra província o a una altra ciutat de l'Estat. Aquí és molt important la coordinació de les diferents Creu Roges per poder portar a terme un treball coordinat i integral. I comentar-vos que durant l'any 2014 hem tramitat sol·licituds d'asil, portem molts anys tramitant sol·licituds d'asil, però jo us he portat 4 números de l'any 2014 i d'aquest any 2015. 2014 hem tramitat sol·licituds d'asil de Mali i Síria. Després comentar-vos que aquest any en portem 12, preveiem acabar amb unes 16-17, en el qual tenim Ucraïna i després Venezuela, Egipte, amb tot el tema dels coptes. Això us volia presentar a Aboubacar. Aboubacar té l'estatut de refugiat, ell és de Costa d'Ivori, i a l'any 2008, si no recordo malament,
no? arribar al 2007, sí. 2007 arriba, 2008 tramitem la sol·licitud d'asil i hem fet tot aquest procés amb ell i us volíem presentar-lo perquè creiem que és un clar exemple d'una persona que arriba, se presenta una sol·licitud d'asil i ell fa tot un esforç per integrar-se i crec que ho ha aconseguit. Us la presento, us el deixo y aprovechemos del conocimiento. Pues sí, yo soy Abubakar Yomande, que aquí bueno, me puede llamar Buba. Soy de Costa d'Ivori, bueno, Costa de Marfil en castellano. De Costa de Marfil, que es era un país tranquilo hasta 99, que realmente un país se decía, bueno, no sé cómo se dice en español, pero el aro de la paz. Es un sitio de paz, que África, como sabéis, hay muchos países que África que tienen muchos problemas, siempre ya hay movimiento y era un país que era súper tranquilo. Y de 2002 a 2007 estábamos ahí con mucho sufrimiento, mucho problema y yo salí de mi país en 2007 y llegué aquí al final de 2007 y he pedido el asilo. Y en 2008 hemos empezado un proceso de pedir asilo, solicitud de asilo. En 11 ya conseguí el asilo. A mi m'interessa una mica la vinculació entre la guerra de l'Iraq i el que està passant ara a Síria. La guerra síria no és una guerra civil i és una continuació i una extensió de la guerra d'Iraq. I jo crec que és així. Evidentment la primavera àrab hi va poder tenir una certa influència en motivar a la gent a organitzar-se, perquè sabeu que el conflicte va començar a Deraa, al sud del país, en una ciutat molt propera a Jordània, i va ser, diguem, després de les altres primaveres àrabs. Però en realitat el conflicte és molt anterior i té les arrels en el propi conflicte iraquià. Aquest mapa que teniu al darrere és la Gran Síria abans de la construcció de l'Estat. Damunt de tot aquest territori, que és el territori d'influència siriana, on l'imperi otomà fins als anys 20 va ocupar tot aquest territori, és aquí on totes aquelles cultures que venen de l'antiga Mesopotàmia i totes les diferents corrents de l'islam, etc., havien establert o estableixen aquest gran territori que és la Gran Síria. Aquest territori parteix, veieu una línia recta, en aquesta banda, unes línies així, trenca els rius Tigris i Èufrates i acaben configurant el que és el país de Síria. Però evidentment suposo que es pot entendre, i més nosaltres podem entendre què vol dir la construcció d'un estat. Quan tu tens totes les teves arrels culturals, la teva família, els teus vincles econòmics, la teva mateixa confessió religiosa, la teva pròpia estructura, està vinculada en territoris diferents. Clar, construir un estat de nou és molt complex. Tot i així, tots aquests nous estats, no només Síria, Iraq, etc., es van anar construint amb moltes relacions i enfrontaments entre ells, tot sigui dit. Síria i Iraq tenen un mateix govern, un govern d'un mateix partit, per dir-ho així, el Baas vol dir renaixement, que entren al poder el mateix any, l'any 68, i construeixen dos estats socialistes, molt propers però a la vegada molt distants, o sigui, mantenen una certa rivalitat perquè es van anar separant per qüestions polítiques internes, però el que sí és cert és que bona part de l'economia, la influència dels Estats Units per una banda a Iraq i la influència de Rússia, Iran a Síria les distància, no? Però tenen tots uns vincles econòmics. Perquè us feu una idea, jo recordo la meva estada a Síria, que ja la guerra d'Iraq ja feia uns quants anys que durava, la gent deia, la nostra economia està molt afectada perquè jo soc transportista i cada dia anava, cada setmana anava fins a Bagdad i ara no puc creuar la frontera, o la majoria dels materials que nosaltres consumim venen d'aquesta zona de l'Iraq i ara no podem passar. Però a sobre heu de pensar en la població del desert. Tota la zona que toca amb la frontera d'Iraq és gairebé desert, és un desert compartit.
I aquí hi ha doncs, els beduïns, que segur que n'heu sentit a parlar moltes vegades. No? Són poblacions que eren nòmades, són ramaders o eren ramaders, i que el seu espai de moviment no tenia frontera. Fins a l'any 2003, fins a la guerra d'Iraq, es movien en un continu per aquest desert, i tenien totes les seves relacions econòmiques i familiars al voltant de tot aquest desert. Que hi ha tota una política que ja havia dut a terme el Baas iraquià i el Baas sirià d'anar-los assentant en el desert, de construir ciutats, poblacions establertes en el desert, portant escoles i centres d'atenció mèdica perquè anés limitant una mica la mobilitat de la gent, però continuaven sent pastors. I de sobte apareix la gran Aràbia Saudí, demanadora de mà d'obra, i molts d'aquests pobles del desert se'n van a l'Aràbia, molts homes adults, molts formats, arquitectes, enginyers o simplement treballadors, però la gran majoria amb titulació, que provenen també d'aquestes àrees del desert, se'n van a treballar a l'Aràbia Saudí. L'Aràbia Saudita, sabeu que té un règim molt més totalitari que el que pugui tenir Síria o el que tenia abans l'Iraq, i a més hi ha un adoctrinament d'unes tendències religioses de l'islam salafistes, molt més integristes. Però tot i així, aquesta gent fa aquests viatges d'anada i tornada, o sigui, van a treballar a l'Aràbia Saudita, tornen 2 mesos a l'estiu, però les famílies es continuen mantenint al desert. Què passa? Que arriben nous aires i nous canvis, perquè durant tot el procés de la guerra d'Iraq, aquesta frontera que els beduïns es movien deixen de moure's, però tot i així continuen tenint la família, les amistats a una banda i una altra. És difícil, ja us he dit abans, tancar aquesta frontera. Per aquesta frontera, també us he dit, entraran tots els refugiats o la gent que demana refugi i asil polític, que escapen de la guerra, però també entrarà aquest exèrcit de Saddam Hussein que es troba desposseït de poder, es troba desposseït de les fàbriques, indústries que controlaven, que també les controlava bona part de l'exèrcit, i que els governs imposats per Estats Units no van saber com col·locar aquesta gent. La gent estan desposseïts, retornen d'una guerra, els hi prenen els seus llocs de treball i la seva economia, i és un país ocupat. Doncs la gent es reorganitza i a més tenen aquests vincles amb tot el desert, amb tota la zona del desert de Síria, i també vincles amb la resta de Síria amb la que comercien. Clar, de l'any 2003 al 2011, que esclata la guerra de Síria, sembla que no ha passat res perquè a nosaltres els mitjans de comunicació no ens informen, o només informen d'allò molt puntual. Però mentrestant, els Estats Units viola la frontera de Síria 3 o 4 vegades, bombardegen a dins de poblacions sirianes al desert, Israel viola l'espai aeri sirià 2 cops, Israel o està ocupant una zona que està en conflicte amb Síria, entren en aquest territori que són els Alts del Golan, que segur que us sonen, i violen aquest espai aeri, entren en territori sirià, i totes aquestes violacions de l'estat sirià ningú, les denuncia. A més, hi ha tots aquests refugiats que rep Síria, d'aquests iraquians, que ningú es fa càrrec d'ells, o sigui, Estats Units, Espanya, recordem-ho, i Gran Bretanya, generen una guerra, declaren la guerra a l'Iraq, però ningú es fa responsable de tots aquests refugiats, ningú. Els Estats Units va donar estatut de refugiat a iraquians a 16.000 persones i només si havien estat traductores de l'exèrcit o havien treballat directament amb l'exèrcit. 16.000 dels milions de desplaçats i amenaçats que hi havia a l'Iraq. I ja està, aquí es va acabar tota la seva política. Ningú dona suport a Síria a atendre tots aquests mils i mils de refugiats, i a més hi ha el conflicte d'Israel. A Israel li interessa que hi hagi aquesta mena de conflicte. Per tant, els vincles amb la guerra d'Iraq són molt directes, i jo crec que és una continuació.